Bueno, l'assemblea d'avui té com a objecte dues qüestions bàsiques. D'una banda, situar el moment que vivim. Estem davant d'uns pressupostos generals de l'Estat, d'uns pressupostos de la Generalitat de Catalunya, de les polítiques de la Unió Europea regressives, que el que fan és aprofundir en els problemes que té aquest país. La reforma laboral ha estat un fracàs absolut. En aquests moments tenim més atur, més precarietat, hi ha més joves que no troben ocupació, hi ha més joves que estan en contractes de caràcter temporal, la reforma laboral ha augmentat els zeros fins a l'infinit, la reforma laboral ha rebaixat els salaris i tot això s'ha fet augmentant els beneficis de les empreses i, per tant, no repartint la riquesa que s'està generant al país. Els governs continuen les seves polítiques de retallades. Aquest any 2014 continuarem amb més retallades per el que fa referència a la salut, per el que fa referència a l'educació, per el que fa referència a les polítiques socials i tenim damunt de les nostres caps una reforma de les pensions que és una agressió sense precedents contra les persones que estan jubilades i contra els futurs pensionistes. Per tirar endavant aquest camí, aquest full de ruta que han traçat els nostres governs general, central i autonòmic, han trobat un paraigües que els serveix per tot, que és la crisi, Europa, les tensions pressupostàries, la prima de risc, la Virgen del Rocío, el que sigui. Quina bona coartada, companys. Aquesta és, ha estat i ens temem que seguirà sent una coartada per retallar drets en educació, en sanitat, en les pensions, en la dependència de les nostres grans, en l'atenció i integració dels nostres discapacitats. Què nos passa en Barcelona? Pues que no tenemos empresarios. Tenemos una banda de asesores, de abogados, de IES, que saben mucho, pero que no tienen ni pajolera idea de qué hay que pensar la empresa. Y no se dan cuenta que vamos a ir a un conflicto por un 0,6. No lo analizan, porque les es igual, si vienen a minutar. Pero mira por dónde. Lo que no tenían tan claro, lo que pensaban que no iba a ocurrir, es lo que va a ocurrir ahora. ¿Qué hemos dicho? Hasta aquí, de los metalúrgicos y las metalúrgicas de Barcelona, no se ríe ni Dios. Y si en todo este recorrido no nos acercamos, el 22 de enero, los metalúrgicos y las metalúrgicas de Barcelona iremos a la huelga, una huelga general del sector, porque nos lo merecemos. Estem aquí en dies previs a les mobilitzacions que farem arreu de Catalunya, al conjunt de l'Estat, enmarcades també en la mobilització que està fent la Confederació Europea de Sindicats a tota Europa. El dia 22 a Tortosa, el 23 a Lleida i a Tarragona, i el 24 a Girona i a Barcelona, hem d'omplir els carrers. Hem d'omplir els carrers amb altres entitats i organitzacions socials, amb diverses plataformes, però hem d'omplir els carrers perquè se senti que hi ha una majoria social disposada a lluitar pels seus drets i per les seves llibertats. Que fins i tot de tant en tant algun dirigent empresarial, algun membre d'algun govern, situa de que aquest país no hi ha 6 milions d'aturats. El que volen és intentar separar, dividir els treballadors i les treballadores. Per això no hem de permetre ni fer una crítica a aquella persona que guanya 400 euros 400 euros, companyes i companys, que aquests se lo poleixen en un segon, 400 euros, i que els condemnem perquè fan una xapussa al seu veí. I no podem condemnar a la gent que sense tenir cap altra opció, perquè no hi ha recursos a l'inspecció de treball, està treballant a moltes empreses sense papers, perquè la culpa no és del que treballa sense papers. La culpa és del que contracta o agafa a la gent sense donar-la d'alta a la Seguretat Social.